Reguen i tenen cura dels arbres joves perquè es facin forts i puguin ser plantats amb garanties de supervivència en parcs naturals com el de Collserola. En aquest viver situat al bosc de Turull del barri de la Creueta del Coll hi ha uns 350 arbres, entre alzines, roures, llentiscles o cirerers d'Arbós. Són espècies conreades amb llavors autòctones de les zones forestals on acabaran sent plantades i contribuiran a crear boscos més forts. Tenim unes zones assignades, que són zones que prèviament havien estat ja forestades, que ja existia una massa forestal. Va haver-hi un incendi, bàsicament hi havia pins, i clar, l'haver-hi foc, els pins s'han cremat i van desaparèixer. L'acord és que nosaltres reforestem, però en comptes de fer-ho amb pins, ho fem amb alzines i roures, que són espècies que si es torna a cremar, tenen poder de rebrotar. Llavors, en comptes de dedicar molt d'esforç a plantar molts arbres, vam pensar, escolta, plantem-ne menys, però amb millors condicions, a veure si tenim índex de supervivència més alts. De manera periòdica, voluntaris de Depana s'apropen al viver per realitzar les tasques de manteniment. El que volen aconseguir és que els arbres tinguin una arrel ben llarga perquè un cop plantats trobin aigua ràpidament, sobretot en zones caloroses com la vessant sud de Collserola. Aquí el que tenim d'arrel és molta arrel, llavors li permet a la planta anar a buscar aigua en profunditat. També hi realitzen activitats educatives amb nens a qui els ensenyen el procés de conreu d'un arbre, des de que se'n sembra la llavor fins que se'l planta al bosc.